12. Material escolar. Bon dia a tothom. Apolit. Avui fem classe. 1, 2, 3. Dibuixeu amb els llapis de colors. Dibuixeu amb els llapis de colors. Agafa el bolígraf blau. Agafa el bolígraf blau. Feu servir el retolador nou. Feu servir el retolador nou. Cerca els mots al diccionari. Cerca els mots al diccionari. Endreceu les llibretes al calaix. Endreceu les llibretes al calaix. Treu l'estoig de la cartera. Treu l'estoig de la cartera. Esborreu amb la goma. Esborreu amb la goma. Fes punta al llapis amb la maquineta. Fes punta al llapis amb la maquineta. Pren un guix per escriure la data. Pren un guix per escriure la data.